Narcís Prat va ser protagonista a la tarda de dimarts a l'Aula de Cultura, amb una xerrada sobre la gestió de l'aigua i l'economia sostenible. Ens comenta que hem de fer alguna cosa per frenar aquesta emergència climàtica i ens dona un parell de consells. Fins ara l'economia ha vingut desacoplada de lo que seria la gestió de recursos naturals, pensant que sempre hi haurà recursos, sempre ens en sortirem d'alguna manera, no? I ara potser estem arribant a un límit en el qual, doncs, això, aquesta relació economia, gastar més recursos, gastar més energia, hem arribat al tope. Ens afirma que a Catalunya tenim una bona gestió de l'aigua. El problema ve d'on agafem aquesta aigua. En Narcís diu que l'agafem de rius amb contaminació, a més de que els estem secant. Pensa que hem de millorar en aquest aspecte. Tenim relativament poca aigua. Nos treballem aigua dels rius i, per exemple, deixem rius secs. Clar, això, els organismes que viuen al riu, què passa, no? Després tenim els rius plens d'obstacles, barreres, i, per exemple, els peixos no poden anar a riu amunt. Llavors, tot això fa que l'estat ecològic, és a dir, l'estat del medi, no per nosaltres, sinó pels organismes, doncs un 50% dels rius de Catalunya estan malament. I això s'ha de recuperar abans del 2027. En Narcís ens explica que hem de fer una gran inversió per poder recuperar el medi ambient, ja que està destrossat. Comenta que rius com el Besòs s'estan secant i hem de fer alguna cosa perquè això pari.